soc Alba i tinc 8 anys i el llibre que m'he llegit ha sigut Versos que van i venen. L'escriptora és Fina Chivrés i els dibuixos són de Pere Puig. És de tot poema i el poema que més m'ha agradat ha sigut Pas a pas. Pas a pas, el camí faig i es faig. La motxilla jo arrossegue com la bossa marsupial que transporta un munt de llibres, llengua, mates i socials. Pas a pas, el camí faig i es faig. Al forn de la cantonada, cada dia hi compre el pa. 1000 aromes que m'arriben flaires dolços i salats. Pas a pas, el camí faig i es faig. I els dibuixos que més m'han agradat han sigut este y este. Y vos recomano el cine.